Aquesta perashà comença amb l'encesa del canelobre d'or de la menorà per part d'Aaron Cohen, i de fet aquesta encesa es perpetuarà al llarg de la història amb els Kohanim, els descendents d'Aaron Cohen i els seus fills. Un llum en hebreu s'anomena ner, i un ner en gemàtria és 250. 250 és 25 per 10. El Rav Ginsburg, en la seva nomenclatura, estableix que un número multiplicat per 10 és la perfecció d'aquell número. De manera que podem dir que 250 és la perfecció d'alguna cosa que val 25. Quina cosa? Podem considerar el Teilim 25, el Salm 25, en el seu primer versicle, que parla de que la persona dedica la seva ànima al Creador. I de fet, quan una persona encén un ner, encén un llum dedicat al Creador, ha consumit un temps de la seva vida per guanyar-se els diners, per tenir l'oli per encendre aquell ner, aquell llum. I d'alguna manera, efectivament, aquest 250 és la perfecció d'aquest 25 de dedicar-li la nostra ànima al Creador. Per altra banda, quan dues ànimes s'ajunten, quan dues ànimes es casen, és 250 més 250, 500. Per què? Perquè tenim que Proverbis diu que un llum del Creador és l'ànima de la persona. Per tant, dues persones que es casen, 250 més 250, 2 nerot, 500. 500 és la perfecció del 50, mantenint el sistema que hem establert abans. I 50, si anem al Salm 50, a l'últim versicle ens parla de posar ordre. Quan aquella parella, quan aquells dos nerot, quan aquells dues llum que sumen 50 posen ordre, podran tenir fills i filles. I precisament tenir fills i filles és Prourbu, que té gemàtria 500. Així que, en resum, hem de començar per encendre el nostre ner intern, desvetllar-lo, unir-nos en matrimoni amb la nostra parella, home o dona, i en la nostra unió, quan estigui en ordre aquesta unió, podrem tenir fills i filles, que és Prourbu, que és 500.